La farmàcia Escudero García està ubicada al carrer de Sants número 5, en un edifici construït a finals del segle XIX. Inicialment, sembla que en aquesta finca hi havia hagut una bequeria, si bé sabem que en la dècada dels anys 30 del segle XX ja existia una farmàcia en aquest local. La primera referència documentada que trobem data de l'any 1942, un contracte de lloguer que acredita l'activitat farmacèutica de Manuel Berenguer en aquest emplaçament. Manuel Berenguer regentà la farmàcia fins al gener de 1990, quan la titularitat del negoci passà al seu fill Javier Berenguer. Al febrer del 2001, Javier Berenguer compra la farmàcia i el 2009 la traspassa a la seva dona, María José Escudero García, actual titular. A nivell patrimonial, l'establiment conserva elements d'interès tant a l'exterior com a l'interior. Exteriorment, trobem una façana amb un aplacat de fusta sobre un sòcol de marbre negre, que emmarca un vestíbul exterior amb tancament reculat i aparadors laterals darrere els brancals. Sobre el parament hi trobem una gran llinda amb el rètol format per un marc de fusta envernissada i un plafó de vidre negre pintat pel darrere amb el mot farmàcia en grans lletres majúscules. A dins del vestíbul hi trobem un cel ras de fusta, així com també el tancament lateral i frontal en sòcol i aparador com el del frontís. La porta d'accés és en el lateral. Al bell mig de la façana hi destaca també un pilar de fosa que s'ha conservat fins a dia d'avui. A nivell interior, podem diferenciar dos àmbits a la sala de vendes, separats pel bastiment de l'arc, on se situa el taulell. Davant del taulell, en el primer àmbit, trobem uns armaris perimetrals de línies senzilles, amb baixos amb portes, vitrina i cornisa. En el segon àmbit, hi trobem el taulell de fusta sobre un marbre blanc. També hi figuren armaris laterals amb vitrina a baix i prestatges a dalt. L'armari que es pot veure al fons de la sala és similar als anteriors, però amb decoració a sobre la cornisa. Val a dir que els dos espais comparteixen el mateix tipus de paviment, una rajola hidràulica de color crema molt típica de l'època.